Iep, Déu vos guard. En aquest capítol veurem què és un sistema operatiu i què és un programa. En el capítol anterior vam poder veure sobretot parts de hardware. El hardware en català es diu maquinari i serien les parts físiques de l'ordinador, les parts que podem tocar. Doncs tot això se'n diu hardware. I avui ja començarem a veure parts de programari o software, que és el nom en anglès. Hard vol dir dur, soft vol dir tou, war no en tinc ni idea de què vol dir. Però bé, el hardware i el software. Hi ha un acudit que diu el hardware és allò que pegues i el software és allò que insultes, val? Perquè el software no el pots tocar, vull dir, només el pots veure a través de l'ordinador, a través del mòbil, però no és una part física. Per entendre una mica què és un sistema operatiu, anem a passar a la nostra pissarreta. Ara anem a imaginar-nos que això és un ordinador. Podria haver-me currat una mica més el dibuix, però jo crec que ja s'interpreta que és un ordinador portàtil. I aquest ordinador té un petit problema, que és que parla llenguatge màquina, que serien zeros i uns, codi binari. Llavors, què passa? Doncs que si la màquina parla llenguatge màquina, doncs difícilment podrem interactuar amb aquesta màquina per poder escriure un text o poder fer el que sigui. Engegar la musiqueta, que me l'havia deixat. Veus? Problemes de no haver-me posat els auriculars. Llavors, què passa? Que nosaltres estem aquí i si li diem que vull escoltar música, doncs no ens entén i ens respon zeros i uns i no hi ha comunicació possible. Com se soluciona això? Doncs amb la figura del sistema operatiu. Imagineu-vos que el sistema operatiu és com un gran programa que es posa al voltant de l'ordinador i controla totes les facetes de l'ordinador. El que tu veus, els USBs, el teclat, ho controla tot. Llavors aquest sistema operatiu té un gran avantatge respecte a nosaltres, que és que coneix els dos llenguatges. El llenguatge màquina, zeros i uns, per entendre's amb l'ordinador, i també el nostre llenguatge per dir-nos error, això no funciona, o t'ha entrat un virus, o has d'actualitzar. Doncs això, que el sistema operatiu coneix els dos idiomes i ens fa com de traductor. Quan nosaltres hem de dir alguna cosa a l'ordinador, doncs realment li diem al sistema operatiu, aquest ho tradueix al llenguatge màquina i li diu a l'ordinador. I l'ordinador, quan ens ha de respondre, li diu, doncs aquí tens la cançó que volies escoltar, li diu al sistema operatiu i el sistema operatiu és qui ens ho diu a nosaltres. D'acord? Llavors, sistema operatiu, podríem dir que en tenen molts dispositius diferents. Un ordinador o un portàtil té sistema operatiu, un telèfon mòbil té sistema operatiu, una televisió que sigui intel·ligent, una Smart TV, doncs té sistema operatiu. Ara hi ha molts sistemes operatius diferents. Però a grans trets podríem dir que a nivell d'informàtica pròpiament dit, d'ordinadors i mòbils, doncs que hi ha tres grans empreses, tres grans marques que són les més utilitzades. Per una banda tenim el Microsoft Windows, segurament us sonarà. Per una altra banda tenim els ordinadors Apple, que el sistema operatiu es diu Mac OS X o iOS. No soc gaire expert en Apple. Diria que amb els mòbils es diu iOS i amb ordinador MacOS, potser, no sé. Després us ho buscaré i us ho escriuré aquí a la pantalleta aquesta d'aquí. I per últim tindríem Google, perquè Google és l'empresa que ha creat Android, que s'utilitza en molts smartphones, en molts telèfons intel·ligents. El sistema operatiu que s'utilitza és Android. N'hi ha que els hi posen una capa personalitzada pròpia, però el que és a la base del sistema operatiu és d'Android, que Google doncs
doncs permet que les altres marques l'utilitzin, val? Mentre que Windows i Apple doncs, no permeten que les seves creacions siguin utilitzades per altres marques. Llavors, on vull arribar amb tot això? Doncs que les grans empreses d'internet, sí, totes són grans empreses que poden intenten fer monopolis i quedar-se amb tot el pastís per a elles soles, però no totes són iguals. Per exemple, si jo us pregunto qui és el fundador de Microsoft, em sabríeu respondre? Probablement la majoria de seguida haureu pensat Microsoft, sí, el Bill Gates, i ara més amb tot això del Covid ha tornat a sortir en primera plana el senyor Bill Gates. Si us pregunto qui va ser el fundador d'Apple, en pau descansi, doncs segurament tots haureu pensat en l'Steve Jobs. Si us pregunto qui és el senyor Facebook, doncs pensareu en el senyor sucre verd aquest que costa molt d'escriure. O el senyor Amazon, us vindrà al cap el paio aquell calvo i al final us sortirà el nom de Jeff Bezos, que és el més ric del món. Però si us pregunto qui és el senyor Google, qui és el fundador de Google? Jo sóc informàtic i no ho sé. Vull dir, ho he buscat molts cops, però no aconsegueixo retenir-ho mai perquè són diferents. Vull dir, des d'un inici van fer una empresa que no és gens personalista fins al punt de que probablement la majoria no sapigueu qui va fundar Google. Google el van fundar dues persones, després us posaré els noms per aquí perquè no, ara mateix ho hauria de buscar. I va començar sent només un buscador, un cercador d'internet per cercar pàgines web. Si no sabeu anar per internet, no patiu, que més endavant ja ho explicarem. Llavors, després d'aquest cercador, van treure una altra cosa que va ser un correu electrònic anomenat Gmail. I després d'aquí ja van explotar, van comprar YouTube, van crear el Google Docs, i inclús van tenir durant un temps una xarxa social que va competir amb Facebook, que es deia Google+, van anar tocant diferents pals. Van crear Android, amb el que van democratitzar l'accés als smartphones, perquè si haguéssim de pagar el que valen els iPhones, doncs molts de vosaltres, i jo mateix, probablement no tindríem smartphone. Van crear l'Android, van deixar que les altres marques de mòbils utilitzessin Android, i jo des del primer dia vaig veure que això, que mentre teníem marques com Microsoft o Apple que volien vendre els seus productes i pagar unes llicències desorbitades, o una llicència del Windows diria són 150 euros. Dius, prou car que és l'ordinador com per haver de pagar una llicència així de cara. I de cop va aparèixer Google amb el Gmail, amb el Google Docs, que per l'usuari tot era gratuït. I deies, hosti, vull dir, m'estan donant aquí aplicacions de qualitat i em deixen utilitzar-les gratuïtament. I després van treure el Drive i et donaven espai al núvol, que encara et donen 15 gigas d'espai, i a mi se'm van guanyar, la veritat. Jo soc bastant pro Google. Perquè els veig alineats en la línia de democratitzar la informàtica, de que com més gent hi tingui accés, millor, i per tant la barrera econòmica no pot ser-hi si vols democratitzar la informàtica. Vull dir, no pot ser que hagis de ser ric per poder tenir un smartphone. I això no treu que tingui el seu cantó fosc, que té un cantó fosc important. Vull dir, a Netflix, diria que és a Netflix, us deixaré a la descripció del vídeo l'enllaç. Hi ha una sèrie que explica, basada en fets reals, que explica com Google es va quedar, a través de males pràctiques, es va quedar amb el codi, amb l'algoritme que hi ha a Google Maps, que poses una adreça, Google Maps o Google Earth, que poses una adreça i et fa zoom fins a aquella adreça, doncs aquest algoritme el van crear un parell de nanos alemanys i inclús van treure un producte que es deia TerraVision, diria. I, bueno, pues,
al final van acabar perdent el seu codi, va acabar en mans de Google i en fi, que Google també té el seu cantó fosc. Però jo de seguida vaig veure que tenien alguna diferent, vale? I ho segueixo pensant. Com van poder oferir a l'usuari que les coses fossin gratuïtes? Doncs a través de la publicitat. Es podria dir que Google va inventar el model de publicitat a internet que tenim actualment i quan tu fas una cerca a internet doncs et surten una sèrie d'enllaços patrocinats que les empreses han pagat per sortir allà i després aquesta mateixa xarxa de publicitat també la tenen aplicada a YouTube. Que YouTube és el segon cercador a nivell mundial. Vull dir, on hi ha més cerques diàries és a Google i el segon lloc on hi ha més cerques diàries és YouTube. I tot és propietat de Google. Val? I pues, això, amb la publicitat ingressen una de duros que poden pagar tot l'altre. A més, ara també tenen plans de pagament per a empreses, per poder tenir més utilitats. Bueno, de fet, les utilitats són les mateixes que tens gratuïtament, però tens més espai i bàsicament més espai. Després, tots aquests sistemes operatius normalment són sistemes privatius. És que no sé si privatius és la paraula. Bueno, que són privats, vale? Que són programes o... Bueno, sí, de fet, el sistema operatiu no deixa de ser un programa, vale? És software. Vale? Són programes que fa una empresa i diu aquest programa l'he fet jo, el codi és meu i per tant tu no hi tens accés, pots utilitzar-lo a través de l'interfície que jo t'hagi fet i ja està, vale? I, òbviament, cap altra empresa pot aprofitar el meu codi per fer un segon producte o el que sigui. Però a la informàtica hi ha un altre vessant que és la de programari lliure. Vale? I el programari lliure doncs, és codi obert que per fer programes del que sigui, però que aquest programa tu pots tenir accés al codi. Llavors, si ets com jo, que no ets programador, doncs no et serveix de res això, però si ets programador, tu pots agafar aquest codi, ampliar-lo, modificar-lo i fer-ne un segon programa, inclús revendre'l i guanyar-t'hi la vida, vale? I aquesta altra vessant, doncs, des dels inicis que competeix amb grans empreses molt més posicionades en el mercat, amb influències a nivell polític, tenen lobbies de pressió, mentre que el programari lliure doncs, normalment és a base de gent voluntària que diu, doncs mira, jo m'he fet un programet per catalogar-me les sèries que he vist i saber per quin capítol vaig i no sé què, doncs me l'he fet per mi, però ho comparteixo amb internet, amb la resta de la comunitat mundial, per si algú vol agafar el meu codi i retocar-se'l, adaptar-se'l i fer-se el seu propi programa, doncs que ho puguin fer. No? A ulls d'algú que no sigui informàtic i que tot això li vingui de nou, li pot semblar molt curiós que hi hagi gent així d'altruista. Però bé, és que no sé, vull dir, ells ho fan també una mica per hobby, perquè els agrada programar i jo què sé, vull dir, jo també sóc molt de compartir perquè avui en dia hi ha molta tecnologia i no pots saber de tot, no pots ser un crac fent pàgines web i un crac en fotografia per fer les fotos per la pàgina web i un crac en màrqueting per publicitar la teva pàgina web. Llavors, si jo sé unes coses i tu en saps unes altres i aquell d'allà en sap unes altres i entre tots ens les compartim, doncs l'aprenentatge és molt més ràpid. Llavors, a nivell de programari lliure, la cosa més coneguda és el sistema operatiu Linux, vale? Que és les sigles GNU Linux, que és un sistema operatiu del que hi ha diferents distribucions. La més coneguda és la que es diu Ubuntu. I tu pots anar a la pàgina d'Ubuntu, descarregar-te aquest sistema operatiu i instal·lar-te al teu ordinador en paral·lel amb el Windows. Com que això és una cosa que ens queda bastant avançada, no comentarem res més, però que sapigueu que hi ha sistemes operatius lliures, gratuïts, que et pots descarregar i instal·lar sense haver de pagar una llicència. Actualment el Windows i l'Apple, el MacOS,
van molt bé els dos i ja no hi ha molta necessitat, però hi va haver una època que vam haver de patir una cosa anomenada Windows Vista, on molts de nosaltres ens van passar Linux perquè era un infern utilitzar Windows Vista, i el que va venir després el Windows... el Windows 7 va ser bo. El Windows 7 va ser bo i jo vaig tornar a Windows i després el Windows 8 directament és que me'l vaig saltar. El Windows 9 se'l van saltar, no va sortir, no sé per què. Del Windows 8 es va saltar el Windows 10, que jo és el que estic utilitzant ara mateix, i actualment ja han tret el Windows 11, que jo no n'he llegit gaires bones crítiques i m'esperaré a l'octubre, diria, que a l'octubre d'aquest any 2022 surt, crec que vaig llegir que surt una actualització important del Windows i llavors esperem que apareguin coses que la comunitat s'ha queixat, que se les han carregat i que les hi tornin a posar, i llavors ja em passaré Windows 11. Ja en farem un vídeo aquí al canal. I això, doncs que si ara us compreu un ordinador us vindrà amb Windows 10, encara podria ser que algun vagi amb Windows 10 o amb Windows 11. O podria ser que no porti cap sistema operatiu i llavors si no sabeu com fer-ho és una cosa a tenir en compte. En el proper vídeo parlarem d'això. Aquí en aquest canal ens centrarem bàsicament en Windows, en explicar el sistema operatiu Windows, perquè és el que la majoria de vosaltres tindreu si esteu començant a informàtica, perquè els Apple són molt més cars. Llavors, sí, quan comences amb una cosa normalment no comences comprant-te el més car del mercat, sinó que et compres un ordinador modest i l'ordinador modest et portarà Microsoft Windows. D'acord? Llavors, el sistema operatiu ja estaria explicat, seria un traductor entre les persones i la màquina, i aquest traductor engloba tot l'ordinador, però si jo només tingués el sistema operatiu, tindria comunicació amb l'ordinador, però jo no podria fer coses, vale? Quan jo faig coses, quan jo escolto música, quan escric una carta, quan vaig per internet, quan faig el que sigui utilitzant l'ordinador, doncs el que faig és utilitzo programes. I els programes, doncs n'hi ha un per cada cosa. Hi ha un programa que em permet escoltar música, un altre programa que em permet escriure un text, un altre programa que em permet anar per internet, un altre programa que em permet jugar, i jo puc anar instal·lant diferents programes, desinstal·lar-los, i això a vegades és perillós perquè n'hi ha molts de vosaltres que no teniu mesura i us descarregueu d'internet tot el que us passa a cop de clic i llavors en 4 dies l'ordinador està infestat de coses instal·lades que realment no són virus, però són barres del navegador per ensenyar-te coses que fan que tot vagi més lent, coses en segon pla que et diuen el rendiment d'ordinador que no necessites per res, i cosetes que vas sumant i al final l'ordinador va fatal. I és quan un informàtic us diu és que podria tirar-me aquí 4 hores desinstal·lant coses, però la millor solució és reinstal·lar l'ordinador. Llavors has de salvar els documents i reinstal·lar el Windows. Aquesta operació hauríeu de ser capaços de fer-la vosaltres mateixos a través dels vídeos que veurem en aquest canal, però no hauríeu d'arribar en aquest punt perquè la meva idea és que agafeu la cultura informàtica suficient per no omplir de merda el vostre ordinador, i mantenir-lo decent amb el pas dels anys. Els Windows actuals ja no passa tant, els d'abans sí que encara que el mantinguessis molt bé, cada un any o 2 havies de reinstal·lar perquè el Windows cada cop es tornava més lent, de per si ell sol acumulava allà arxius temporals i havies de reinstal·lar cada 1 o 2 anys. I a nivell de programes doncs també hi ha això dels programes privatius, programes privats i programari lliure. A nivell de programes privats doncs tindríem, per exemple, el Microsoft Office, que és un pack de programes que té el Microsoft Word per escriure textos, el Microsoft Excel per càlculs matemàtics i portar comptabilitat, coses així, Microsoft PowerPoint per veure presentacions.
Tots aquests, que jo quan ensenyava informàtica em dedicava principalment a aquests programes, no els veurem aquí. Per què? Doncs perquè actualment ja no hi ha necessitat de veure'ls i com que són de pagament i implicaria haver-vos de fer comprar una llicència d'aquests programes, doncs no els veurem. A més, abans tenia molt sentit explicar-ho perquè l'administració pública es feien servir molt aquests programes, però ara ja no tant, perquè molts centres ja tenen un programa fet a mida on te posen les dades dels usuaris i allò genera automàticament un PDF amb aquelles dades i, per tant, ja no necessiten tant tampoc aquestes eines. A nivell de programari lliure, l'exemple més típic de programa seria l'OpenOffice. L'OpenOffice.org, que va tenir una bifurcació que es diu LibreOffice, és també un paquet ofimàtic. La ofimàtica és la branca de la informàtica dedicada a aplicacions d'oficina. Doncs l'OpenOffice seria l'alternativa de programari lliure al Microsoft Office. Per mi no està a l'altura. El Microsoft Office és bastant millor. Altres exemples de programaris privatius que s'han de pagar o s'haurien de pagar: el Photoshop, retoc fotogràfic, el Premiere per a edició de vídeo, tots els programes de la família d'Adobe, Adobe Illustrator, Adobe Audition, Adobe Premiere, doncs tots aquests són de pagament. I bé, n'hi ha molts. N'hi ha que són de pagament únic, que tu pagues un cop i el programa ja és teu, normalment limitat a poder-lo instal·lar a un sol ordinador. N'hi ha d'altres que són per una quota anual i pretenen que paguis una quota cada any, sovint bastant elevada, per poder fer servir els seus programes. Llavors, què passa? Doncs que apareix la pirateria i hi ha molta gent que utilitza els programes d'Adobe sense pagar-los. Bé, jo crec que per avui potser ja n'hi haurà prou. Hem vist què és un sistema operatiu, què és un programa, i aquí doncs nosaltres principalment el que interactuarem serà amb programes. El sistema operatiu ensenyarem 4 coses per aprendre a interactuar amb l'ordinador en quant a gestió de finestres i tot això. També parlarem de la gestió de fitxers per saber com guardar coses, trobar-les i totes aquestes coses. Però després arribarà un punt doncs, que en aquest canal veurem coses a través d'un programa concret. Molts cops aquest programa serà un navegador d'internet, perquè tot hi ha la tendència que ja no ho fas en el teu ordinador, sinó que ho fas a internet. Però bé, tot això arribarà en futurs vídeos, d'acord? Ens veiem la setmana que ve veient com comprar un ordinador. Vagi bé, adeu!